I tu, Sant Blai Gloriós, deixa el xiquet i aporta'l a tots. Muy bien. A totes aquestes preguntes, i tu, què saps? Vine a participar amb la teua associació al nostre programa. Tan sols heu d'enviar-nos les vostres dades a ituquesaps@telesatsafor.com. On estan les xicones més guapes de la Ortega en dia? On estan les xicones en potri? Vostè sap a quin poble de la Safor li diuen tramussencs? Digue-ho. Tramusseros, de Sí Villalonga. Tramusseros. A totes aquestes preguntes i moltes més donarem resposta cada dimecres a les 10:15 de la nit en el nou programa de Telesat Safor. I recorda, si vols participar, només has d'enviar-nos les teues dades a ituquesaps@telesatsafor.com. Si saps les respostes, a què estàs esperant?